En aquest vídeo fem una escapada improvisada a la vall de Llémena, un lloc que no ens ho posarà fàcil. Dream to travel, dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. Hem passat la nit a l'àrea de Caça de la Selva, un lloc ideal per fer senderisme i rutes en bicicleta, ideals per continuar la meva recuperació. Aquí comença la nostra escapada a la vall de Llémena. Hem aparcat l'autocaravana a l'entrada de Canet d'Adri, en una esplanada tranquil·la. A peu, seguim el voral de la carretera, un camí senzill però carregat de petites vistes, camps, arbres i aquesta profunda sensació que estem entrant en un tros de natura, que no és només paisatge, sinó també història. Som ja truites, estem a Canet d'Adri i això d'aquí darrere és l'església de Sant Vicenç. Em sembla que ho dic bé. La base és romànica, però després ha patit, com sempre, algun tipus de reconstrucció. Aquest temple existeix des del segle XI i encara conserva fragments de la seva estructura original. Va patir una remodelació important al segle XVI. La façana principal es va refer. S'hi va afegir un rosetó i una porta d'estil renaixentista i es va construir el campanar, de planta quadrada, amb teulada piramidal. Si us hi fixeu, a un costat hi sobresurt una segona torre. No és un segon campanar, sinó una d'aquelles estructures que ens construïen com a torre escala o espai de suport. 1597 posa allà dalt. Estem a la vall de Llémena, de la riera de Llémena, tot i que per Canet no passa aquesta riera, passa la riera de Canet. I per aquí tot això són antics volcans, el Rocacorba allà al fons i en Xavier aquí davant, que no sé si es veu perquè està a contra de llum. Aquesta muntanya d'aquí davant no és una muntanya qualsevol, és un volcà, el volcà de Puig d'Adri. Aquesta zona és volcànica com la Garrotxa, que està a tocar, i de fet hem trobat moltes pedres volcàniques per terra. Està ple de rutes senderistes, com aquí al fons, que hi ha l'antic camí per anar cap al poble d'Adri. Després de contemplar l'església i el cementiri, fem marxa enrere, cap a l'esplanada on hem aparcat. La llum del sol ens permet jugar una mica amb les ombres. Avui
buscarem un lloc apartat per a pernoctar, que per aquí sembla força complicat. L'endemà continuen els problemes per acostar-nos a les gorgues, donat que l'únic aparcament que hem trobat també està prohibit per als nostres vehicles. Toca caminar una mica. Som truites! Estem a la Font de la Torre i les seves gorgues a Canet d'Adri. És un espai natural protegit on no es pot fer res, ni banyar-te, ni acampar, evidentment, ni fer pícnic, ni res de res. I a més, l'aforament és limitat. Us heu d'inscriure a la pàgina web de l'Ajuntament, és gratuït, i l'accés està limitat a 27 persones per hora. Val a dir que només hem trobat un parell de persones, ens vam inscriure ahir, i és molt, molt, molt bonic. És un espai natural delicat i per això hi ha tantes prohibicions. Així que ens hi endinsem només per a gaudir de la caminada i del soroll constant de l'aigua que baixa entre la roca. Tot plegat és un passeig curt, però molt agradable, d'aquells que et connecten amb el paisatge sense necessitat de grans rutes. L'únic perill són els mosquits. Hi ha una ruta circular que porta per aquests paratges, però no tenim clar si l'estem fent o no. I en Xavier l'estan massacrant els mosquits. Hi ha algun tros complicat sort de la corda. Perquè a més està tot molt, molt humit i rellisca força. Estem un gronxador. Passa que en Xavier no surt perquè està just darrere meu. Som-hi truites. Estem a Llurà, a la vall de Llémena. Està a cavall del Gironès i la comarca de la Garrotxa. És un terreny volcànic, de fet n'hi ha 6 volcans a la zona i està ple de poblets i bàsicament veiem molta urbanització i ara ens acostem a veure Llurà, que té una església amb pintada romànica que sembla molt bonica i que segur que està tancada.
Hi ha un aparcament a la carretera on podem aparcar autocaravanes fins a 24 hores. Però jo no sé si aquesta carretera estarà molt concorreguda a la nit. Ara hi ha força trànsit. Llurà és un poble minúscul, pràcticament un conjunt de cases agrupades al voltant de la seva església. I tot i la seva mida, és un lloc amb molta personalitat. L'església és el gran punt de referència del poble. És un lloc tranquil·líssim, d'aquells que passes en un moment, però que tenen un encant especial. L'església és d'origen romànic, del segle X-XI, tot i que després s'ha fet algun tipus de reconstrucció, tant a l'interior com a fora, però és maquíssima. Aquí es veu clarament la torre adossada, similar a la que havíem vist a l'església de Canet d'Adri. La porta principal està coberta per un porxo amb teules i bigues de fusta, un detall rústic que protegeix l'entrada i li dona un encant molt especial. Des d'aquest angle es veu millor el campanar de planta quadrada que domina l'edifici i destaca sobre el petit nucli de Llurà. Tot el poble gira al voltant d'aquesta església. Des de qualsevol carreró o plaça, l'edifici marca el ritme i el caràcter del lloc, recordant que en pobles tan petits cada element compta. Això és el Pla de Sant Joan. La muntanya no en tinc ni idea. A pocs minuts hi trobem Sant Martí de Llémena, un altre nucli petit i molt recollit. Aquí també ens hi aturem per veure l'església, que només podem visitar per fora, però que destaca pel seu entorn i la seva silueta senzilla. Just al costat trobem una torre que està oberta, cosa força inesperada. Hi pugem i des de dalt gravem unes panoràmiques del poble. Que la va gravar i només tindrà temps. Com ens tanquin per fora, ja veuràs tu. Abans de marxar, fem encara una petita parada al costat de la riera de Llémena, que dona nom a tota la vall.
un indret ideal per tancar la visita als pobles de la vall. I per acabar la ruta ens acostem a les Planes d'Hostoles, on fem una parada per dinar. Aquí no vam gravar res, però va ser una bona manera de tancar aquesta escapada curta, però intensa, a la vall de Llémena. Aquesta escapada m'ha servit per posar-me a prova. En unes setmanes farem un viatge més llarg a la vall de l'Ego, o Erau en català, i molt aviat estarà disponible a YouTube. O sigui que no oblideu subscriure-us, que l'aventura s'ho val.